Tots a la línia, Sí, no, que jo porto 3 mesos a Mèxic perquè vinc a veure la Paula. Però escolta, va ser també perquè el que no se les va cosir no mos ha deixat res. No m'ha fet aposta perquè se les feu noves i tal. La migra. És molt guapo. Ja m'agrada. Jo perquè no ha pogut, jo també m'agrada, jo m'ha fet els dos. Coño, em caiga per mi tot un enfermo. Jo no verà Sí, senyor portat. Bueno, abans de començar, demanar-vos disculpes perquè estic com fa 2 anys de servei. Però bueno. Bueno, anem a començar. Bona tarda a tots i benvinguts. L'Associació Cultural Moros i Cristiana de la Mina del Cira ens dona les gràcies per acompanyar-nos en aquest dinar de Xec Menor. I abans volem saludar l'il·lustríssim senyor regidor d'Esports, Emanuel Nebot i Lluís, companys de l'associació, amics tots, festers. El meu discurs no es començava com jo havia volgut que hagués començat. Per circumstàncies que no toquen, no estem en el lloc i a la quantitat de gent que havia volgut per part de la Junta. Aquest és un dels molts dels fallos que la Junta ha comès enguany i que com a directiu us vull demanar disculpes, però també vull dir que, com diu la dita, no s'enganya qui no fa res. Així que, com a autocrítica a la Junta de la qual soc vicepresident, haguem de delegar més en els festers i no portar-ho entre 3 o 4 com ha passat aquest any. I què voleu que us digui? Sí, la Junta té part de culpa, però a vegades sempre ho fem per bé de la festa. Però bé, no vull avorrir-vos en aquesta reflexió interna i us diré que per a aquest pròxim any, si seguim, la Junta intentarà, dins del que cap, delegar i ajudar. Esperem que no es faci bé. Quan vaig a llegir el discurs com el tenia preparat, el vaig preparar ja fa mesos, sempre soc una persona que prepara les coses en molt de temps i que després, com ha passat avui, m'ha passat a les 6 del matí i ha refet el discurs per fer autocrítica, que sempre és bona. Una autocrítica constructiva com estava parlant de moltes festes. Bueno, una altra vegada estem gaudint del nostre dinar de Xec Menor, un any aquest del 2012 on hem tingut un any ple d'activitats i coses molt interessants. Demanar-vos disculpes per l'orquestra, però és el que hi ha. D'entrada, estem en un lloc nou celebrant el dinar. El perquè d'aquest lloc és senzill. La Junta ha pensat d'intentar fer que aquest dinar es fos més econòmic per a tots i així que més festes puguem vindre, ja que sabeu tots que no corren molts costes per a la butxaca. La veritat que serà pensat fent-ho en principi en el local de la Falla passarà, cosa que no va poder ser, però bueno. El meu discurs no començava així, com us he dit, però seguiré. Per altre costat, hem aconseguit un dels objectius que fa 5 anys es proposaren, entrar des de l'ODEF, una entitat que se porta un renom a l'associació i unes grans avantatges per poder desenvolupar la nostra festa, amb unes pautes que s'equiparen a altres poblacions festeres amb una gran trajectòria en les festes de moros cristians. Això és reflectits que ja apareixen en la guia festera 2012 de la UTEC, amb tota la nostra programació d'actes i les diferents filades de la nostra associació, junt 73 poblacions que composen la Unió Nacional d'Entitats Festeres. Poblacions que aporten història i tradició a les festes de moros i cristians, com són la Villatollosa, Elda, Calp, Anyelles, Sacs, Torrent, etc. I les poblacions diferents de la Pobla Llarga i Vilanova del Castro. També hem acudit a les primeres reunions de la mateixa, on hem pogut fer amistats amb diferents poblacions que s'han convidat a les seves entranyes, Moraina, Torrent, Mur del Coll, Calp, etc. Malauradament, també s'ha suposat una decepció, ja que per a una població propera a nosaltres, la nostra entrada de la UDEF no s'ha suposat ninguna alegria, però bé, són coses que passen. Mentre que per altres poblacions com Rafelguarà, Llaurí, La Barraca, el Marítim de València, Almàssera i Manuel han comptat amb nosaltres bé per desfilar junt a ells i altres per ajudar-nos a l'organització de la seva entrada. Aquest any hem tingut un gran pregonet de festes, el senyor Alfonso Rovira, testimoni dels esdeveniments de tots
aquests últims anys en el SIGA i la seva experiència s'ha comentat al llarg dels seus anys. Gràcies, Alfonso, per haver compartit amb nosaltres els teus coneixements en el pregó del passat divendres pronunciats. I com no, també vull donar les gràcies a la final Escorsàries per la incorporació de la festa, aportant un punt de fantasia al cristià, i a ells els donem les gràcies i la benvinguda a nostra set. I que siga per un bon aplaudiment. Poc a poc hem quedat bona veu. Però, com veieu, la presència de la dona a la nostra festa cada vegada és més important, cosa que l'associació d'agrair. I, com sempre, recordarem que l'actual Fira del Val del Moro, les de la Vida, foren, junt a la desapareguda Fira de les Dones del Mercat, les pioneres en els comentaris de la nostra associació. Bé, aquest any, les filades de bandoleros i contrabandistes han tingut un gran any, ja que a part de la seva primera capitania han estat desfilant en Picassent, en el Marítim i la Roca, així com alguns components que queden a desfilar a la final de Cadesa Llauria, vestides amb traje moro. També components femenines dels alborxins i les de la Vila se ho passaven bé desfilant en el Marítim. Per totes elles, un gran aplaudiment, per favor. Esta liga és un poc difícil. Bé, per suposat, agraïm les filades que a poc vagin incorporant els estàndards que representen. Així, el primer estàndard de la fila va ser els cavallers conqueridors, després vingueren creuats riberencs, bandoleres contrabandistes i per últim els templaris, aquest any el bando cristià i la nova fila incorporada dels corsàries. I en el bando moro, els mercaders. Tot això, a part dels dos estàndards oficials de l'associació i el bando cristià, dona un gran color a lo que és la nostra desfilada i, per supost, va ser un gran plaer que apareguin també els nostres estàndards en el que va ser la processó de la Verge del Lluc. Per altra banda, les filades es comencen a dissenyar i confeccionar les trajes oficials, que s'aporten un colorit als diferents sectors on es estem, entrada falsa, sopar de l'olla, entrada oficial i arquebusar. Per tot això, n'hi ha que donar l'enhorabona a totes les filades que a poc crec que la festa no l'estem prenent molt en sèrio. Molt bé, no voldria oblidar-me també de donar l'enhorabona a la capitana d'aquest any 2012 de les bandoleros i contrabandistes, que és, com no, Concha Morales i Carrascosa com a capitana, de la qual vos demane un gran aplaudiment per a la nostra primera capitana. I per supost, a la nostra Ana Violant Hongria 2012, Lola, Juan i Dací, també donar-li les gràcies. Per preparar la capitania s'han passat moltes hores de treball i sobretot de convivència, fent que les dues filades s'hagin unit per portar a bon terme aquest projecte. Els que hem tingut la sort d'estar aquest any ajudant-les, preparant la capitania hem pogut passar moltes hores de treball, però també de rialles, des dels assajos fins als viatges per comptar els diferents elements que tenien a la ciutat. Molts quilòmetres de carretera, trucades de telèfon, nervis, però sobretot bon ambient, que s'ha traduït a una exposició molt interessant de fotografies, les quals ¡Vete una casa llena! que s'ha traduït en una exposició molt interessant de fotografies dels 4 anys de vida de les dues filades i per supost d'una gran capitania que en el dia d'ahir puguem viure. Per tot això us demano un gran aplaudiment per a l'esforç de la capitania. Bé, passat a l'acte del dinar que es reuneix en aquell lloc, abans volem trigar un poc el protocol i jo crec que hi ha molt bon ambient entre nosaltres, per almenys els estem així, i de quan en quan alguna cosa broma està bé. Entonces demano la presència d'Antonio Bosch, el cap dels templaris, per imposar una recompensa a un dels seus components. Per favor, un aplaudiment. I aquesta recompensa és per a Francisco Che. Per favor, un aplaudiment.
Anem a posar-li l'aplaudi de Ferro. Toni, gireu-se! Ja eres fontaner oficial! Que gireu-se! M'ha fet molt de salvador que diria, on vas que te la fiqui? Home, pues fica-me a la butxaca, no? Bé, anem a passar a un altre tema. L'any passat, doncs bueno, com us dic, moltes vegades les coses n'hi han sigut uns falls. Entonces l'any passat tenim uns fallos que anem a intentar arreglar igual. I és el tema de ficar les insignes de la nostra associació a totes aquelles persones que entraran noves l'any passat i aquest any. Entonces el que anem a fer és que els caps de filar, segons es vaig anomenant, faran que vinguin els seus components nous per a que posen les insígnies. I anem a començar, com no, per la filar Corsales en la seva cap Eva Dà. Per favor, l'aplaudiment. Bueno, ens comencem a veure les Corsales poc a poc en vinguin a filar. Vinga. Una. Sí. No, una. Vale. L'aplaudiment. Pero va tote las cosas y están allá. No veo el cucu. Ese contrabandista de Carcaixent. Quita cigüeñita. Tú no eres un hombre, eres el diseño de bolsillo. Per últim vaig posar una component a la pròpia Eva del Cingle. No aplaudirem. Vinga. Barcelona!
Passem a la final de Claris, en el seu cap Antonio Guach, per favor. I en els seus nous components, Aigua Sánchez. Pastelito de mañana, ¿eh? Final bandoleres, en el seu cap Adela Santapau. Cristianos de Barrio Berens, a 1-1. Venga, el seu cap Juan Gómez, vinga, passa-hi. Y su nueva espada. A ver, de verdad, no puedo ir a pagar el sofá, ¿va? El dirán, vine, va. No puedo ir, ¿verdad? No puedo ir, nada. Bueno, y seguidamente también hay una otra final que nos ha demandado fer una entrega de reconeixements a nivell intern i per això també la presència de les festeres de la fila bandoleres Adela López Santa Creu, Santa Pau i de les contrabandistes Rosa
Abans que es comenci, i com vos he dit, autocrítica, ahir, pues no, mira, les coses venen molt bé, els nervis i de bé. Venen un tríptic molt xulo, el qual ho puguem entregar, que a la pròxima reunió de la repartir els festeros és una llàstima, perquè el tríptic és un guió del que l'altre, però bueno, jo sí que voldria llegir-vos un text que vaig escriure per a les meves amigues de la capitania i que, bueno, quan he llegit ho veureu. Entonces, simplement, em recorda d'aquells que feien front a les injustícies en una època dominada pels invasors d'altres terres, com el Pernales, l'últim bandoler del segle passat. La nostra història té com a marc geogràfic la vall de la Murta, terra agresta i de gran bellesa, amb els fills del cavall de Sant Bernat, la cabreta, les orelles d'Ace i la creu del Cardenal, una terra culturalment dominada pel monasteri serbental fundat en el 568 després de Crist, on els monjos guardaven celosament les velles escritures. La invasió àrab en el 711 deixà destruït el monasteri i els enemites fugiren amb els documents que pogueren salvar de la destrucció. No així el seu fundador de l'ordre, el qual va ser assassinat i enterrat al monasteri. En aquest paratge, un grup de valentes dones han fugit de les tropes estrangeres que han conquerit la ciutat d'Alcira. Els invasors les han deixat sense res, expulsats de les seves cases, els 7 homes desapareguts i sense res per alimentar els seus. Davant de tanta injustícia, decidiren que el millor era amagar-se en les muntanyes i preparar una resistència a base de guerrilles i d'escaramusses contra les tropes invasores. Així, poc a poc, amb una estratègia de colpejar i amagar-se, anaven aconseguint debilitar l'enemic. Els anys han passat fins que un dia un gran exèrcit aparegué front a les portes de la ciutat murallada. Un exèrcit liderat pel rei conqueridor. Davant d'aquesta nova situació, les intrèpides lluitadores eixiren de les muntanyes i s'uniren a les tropes cristianes. Enguany, els nostres fills de contrabandistes i bandoleres poden celebrar els 4 anys que porten al bàndol cristià de l'Associació Cultural Mous i Estamfira d'Alcira com la nostra primera capitania, preparada amb molta il·lusió i treball per a totes. Regidor d'Esport, Emmanuel Rebot, convidats, festeres, bona vesprada a tots. Com bé ha dit Juan Carlos, hem trencat el protocol per dirigir-vos unes paraules. Aquestes paraules són d'agraïment. Volem donar les gràcies a tots els membres de l'associació per recolzament que ens han brindat per portar la capitania endavant. Perquè si enguany era la capitania de les contrabandistes bandoleres, al 2010, quan començàrem aquest nou repte, foren els creuavibrers i els mercaders amb la ciutadania. El 2011, els conqueridors i els de la vila i les de la vila, els que demostraren al poble d'Alcira que així també sabem fer festes de moros i cristians. Entre tots, hem emprendit nostra festa. Moltes gràcies a tots, perquè ens consta que estem passant uns moments econòmics no molt afortunats, però tots junts hem fet un cos i hem tirat la festa endavant. Hem treballat molt, hem passat molts nervis, però el resultat ha sigut molt satisfactori. No oblidarem este any, ha sigut especial. Clar està, això no hauria sigut possible sense l'ajuda de certes persones que ens han il·lusionat a nosaltres. Avui volem també reconèixer aquest esforç i, per tant, demanem la presència de nostra capitana, Concha, perquè els imposa el signe de reconeixement de nostra fila.
Juan Carlos Costa. Un aplaudiment per a ell. També donem la presència de Bernat Iborra, perquè gràcies a ell la nostra fira va estrenar l'estàndard des de la seva fundació i enguany ens ha sorprès amb un boato per a la capitania. Moltes gràcies, Bernat. Un altre col·laborador que ha primat tots els actes que hem realitzat este any i ha arreglat la carrossa de la capitana, Emilio Alfonso. Un aplaudiment per a ell. I com no, al nostre president, que per ser l'últim no menys important, que s'ha animat en tot moment. Un aplaudiment. Que se depile, que se depile. Ja ens queda res a dir. De nou, moltes gràcies a tots i bona vesprada. Ajudo a Rosa. Pues anem a passar ja a lo que són els reconeixements oficials de l'associació i demanem la presència del nostre president, David Jorda Agente, per donar aquestes figures commemoratives. Un aplaudiment, va. Bueno, en primer lloc, i ara voldria aclarir que la figura que s'ha representat durant 4 anys al bàndol cristià, d'Arribat d'Hongria, ha passat a ser una figura que representa tota l'associació. És a dir, s'ha institucionalitzat. Aquest càrrec. I és per això que volem donar un record a la que serà la nostra primera Nacional d'Hongria reconeguda per l'associació, no sense recordar abans les que representaven aquest càrrec. En l'any 2008, Aida Moscardo, en el 2009, Ana Belén Niño, i per 2 anys consecutius, 2010 i 2011,
María Ángeles Rodríguez. Es un plaer fer entrega d'aquest detall de la Navidad del dia 2012 i component de la fila contrabandistes Doña Lola Juan i Garcí. Bueno, aquí. Em vaig poder donar un reconeixement a un fester cristià que ja porta un temps amb nosaltres, començant com un mono més, sols un any, i quan es formava un cristià s'incorporà a ell, concretament a la primera fila cristià de l'associació, els conqueridors. Després ha sigut i és un component dels més actius que tenim a l'associació, encara que la seva caboteria de vegades hi fas prendre decisions enrevessades. Jo personalment el tinc com un gran amic i inclús he arribat a apreciar-lo com un germà, ja que junt amb ell i a un altre bon amic meu li he dedicat moltes hores a confessar, a viure-la i a partir amb la nostra associació conforme. Per això volem fer entrega d'aquesta figura cristiana al que va ser nostre capità cristià 2011. Josep Bernat i Borri Campanet. Mi demana de mi que tingui unes paraules que crec que té millor del que jo. No ho faig allà. Per sort de quan, jo la tinc prou millor que l'any passat i tot és millor que fa 2 anys. Senyor regidor d'Esports, Manolo Nebot, capitana Concha Morales Carrasco, S.A. li he fet una societat a la que he posat Carrascosas, Navidad Logia, Lola Juan, festers, festeres, amics, molt bona vesprada. En primer lloc, vull començar este discurs agraint a Juan Carlos Costa, perquè si no existira, caldria inventar-lo. La capacitat de treballar és immensa i no m'imagino unes festes sense ell perquè abarca molts fronts. És cert el que dius que ens costa a tu, a mi, ens costa delegar, no volem quasi que donar faena i ens la carreguem al llum que a voltes anem, que se mos escapen coses. Viu la festa com ningú, millor dit, la viu durant 362, enguany 363 dies a l'any, ja que les festes dedica més temps a seguir controlant tantíssims aspectes de la festa que a poder disfrutar-la com la resta de festers. I què dir d'Adela López, la meva mà dreta, com ella vol que la posi. Amb el seu caràcter inquiet i explosiu, són moltes les telefonades i converses que mantenim al llarg de l'any. Manolo acabarà pensant que ara jo festegem. Festegem però de la festa dels morts. La capitania de les contrabandistes baldoleres l'he viscuda quasi les propis cares, per molts comentaris que em feia, encara que no parava de dir-me, ja veuràs el que estem preparant, quins tractes anem a fer-nos. Em picava la curiositat i ahir vas disfrutar amb la grandiosa imatge, estava a la part final del recorregut i vas veure com baixàveu l'avinguda Sants Patrons. Impressionant la imatge que m'heu oferir, no em decepcionàveu en absolut i em sentia molt orgullós de que estiguem fent història tota l'associació perquè el que estem fent per al CIRE per les nostres festes és molt gran. Heu demostrat que no sou unes ballarines, com diria algú.
Veureu el reflexe del que és aquesta associació. Harmonia, bon rotllo, ganes de passar-ho bé. Amistat com la que hem fraguat enguany portem ja uns quants anys amb els llauradors de Picassent, però també amb ells i les contrabandistes de Carcaixent i Manuel, que siguin també espectaculars amb la seva desfilada. Però també agraïm l'ajuda de l'organització a Rafael Boraz i la Barraca, així com Llaurí, que col·laborà amb un ballet, i la Fira del Camí, la qual complia enguany el 25 aniversari i desfilarem amb nosaltres. Amor, amb amor es paga. I això ha passat amb aquestes localitats. L'ajuda que nosaltres els prestàvem aquest estiu s'ha vist tornada amb 15 col·laboradors que han fet que l'entrada fos molt compacta i sense talls d'importància. Avui he comentat en agraïment a la nostra patrona la sort que hem tingut amb l'Horàcia al llarg de tots aquests anys i que la nostra associació regne la pau i l'harmonia en termes generals. Sempre hi ha algun subjecte que res li sembla bé. També estic molt content de com estem sempre reconeguts per les altres festes. Ahir teníem ple de representació de totes les associacions alcinenyes. Des d'ací també agraïm a Emilio Alfonso el muntatge que va fer amb la il·luminació a la falla Plaça del Forn, també per la seva col·laboració, per l'especial a ell, que és qui s'ho va currar junto a Juan Carlos. Que era preciós la imatge, com la volíem posar aquí, i s'ha tingut una mena de tantes autoritats d'ací i de les altres localitats i la imatge que dona externa. Gràcies a les filades, com deia, i sobretot també per les tratges de l'entrada, que foren espectaculars. Però tampoc se li queden darrere les tratges oficials que ja cada filada estem tenint, creuats, templaris, com no les corsàries, que m'han impactat el tratge que he pres, i les contrabandistes bandoleres, que aquest tratge taronja, això té que marcar l'època. Uns tratges que, és cert que l'oficial de les contrabandistes lluïren amorós en la processó a la Verge del Lluc i jo crec que fora l'impacte d'aquesta processó no acostumat mai a veure allà moros i cristians i que va ser una gran promoció per a nosaltres. I dir-nos que ara en octubre no acaben les festes, perquè el pròxim dissabte algunes filades desfilarem a Carcaixent. Ara ja gràcies a aquests tratges oficials que tenim anirem oferint a tots aquells pobles que ens reclamen la seva col·laboració, que creuats, que els templaris, que les corsàries també poden eixir a desfilar i per tant ja veureu com això no és qüestió de, com en falles, no aquests 3 dies de disfrute, sinó que així també seran aquests 3 dies de festes, però després al llarg de l'any les eixides que fem. Jo comentava aquest estiu, després d'estar en Llaurí i haver eixit a 4 desfilades, i bueno, ja arriba l'estiu, ja anem a descansar un poc fins a final de mes que fem la reunió. Pregunta, només acabem l'última marxa. Bueno, la pròxima quan? Perquè és una sensació. Este dimarts estarem alguns dels mercaders en València fent d'acompanyants del capità Moro de Ciutat Vella en una entrada que va ser espectacular. I després d'aquestes llavors que m'han posat amb la gent de València, els mestres Moro i Cristià que han vingut i que protagonitzen aquesta capitania, per als pròxims anys de segur que podrem eixir les filades allí i veureu també com se disfruta en una entrada que es fa per tot el centre de València, davant de milers i milers de persones que ho veuen cada 9 d'octubre. Deia que la setmana que ve desfilarem a Carcaixent, el següent que farem a la festa de Sant Judes, que ja l'any passat tinguem la primera eixida, la primera entrada que es va fer allí, i també dir-vos que l'últim dissabte, dia 27 d'octubre, tenim la possibilitat, que en principi he fet la inscripció, falta que decidim si tornem a anar a la Fira d'Associacions que es fa en la plaça Major, que quan anem ens ho passem molt bé, va ser un bon rato,
i que podríem anar més filades perquè la gent veja tots els que no ens puguem conèixer ahir en l'entrada que vegin que estem ahir en la nostra associació. Normalment som una fila de visitamos autènticament a tots perquè seguim creixent, goteta a goteta, i això sempre festers, doncs ahí estem, alguns amunt, alguns avall, però seguim fent avui el rojo de Caudete, la Bucaire, ens dirà, és que vosaltres sereu 14 o 15, però continueu podent fer aquesta causa, hi ha pobles amb molta més tradició que s'afona aquesta part de la festa, allí ja no disparen, o filades que se desfan, que baixen molt la seva quantitat, nosaltres estem ahí als ballets, però segurs en un camí ferm que esperem que continuem molts anys. Moltes gràcies.